La Conselleria d'Interior ha arxivat 84 de les 89 denúncies interposades arrel del desnonament del carrer Indústria de juny de l'any passat. Una concentració convocada pel Sindicat de Llogateres que va demanar fa unes setmanes Esquerra Republicana a Sant Cugat que assumís responsabilitats envers els processos judicials com a partit al capdavant de l'alcaldia de Sant Cugat i del Departament d'Interior de la Generalitat. Un cop es va fer públic l'arxivament del gruix de denúncies, l'alcaldessa Mireia Engla es va mostrar orgullosa de la feina feta des d'Esquerra Republicana al Departament d'Interior a la defensa dels drets fonamentals de manifestació i llibertat d'expressió. Per la seva part, des del Sindicat de Llogateres s'han afirmat que l'arxivament d'algunes de les multes demostra que la repressió al moviment per l'habitatge és una qüestió de voluntat política. També posen en valor que l'arxivament s'ha produït gràcies a la pressió constant exercida pel sindicat i el conjunt del moviment per l'habitatge davant de cada repressió.